Aquest dissabte a la tarda es celebra l'Assemblea General a la llar del jubilat Jardí del Pedró. Sens dubte, el punt més important és que l'actual Junta, encapçalada pel seu president, anunciarà que no es tornarà a presentar les eleccions que són a finals d'any. Són molts d'anys al capdavant de l'entitat i creu necessari el relleu. Home, jo crec que per la part meva són molts anys ja que porto i considero que doncs, aquest món la renovació diu que renovar-se o morir, que considero que és més lògic doncs, que hi hagi una renovació, que hi hagi unes altres persones que aportin unes altres idees i que això és bo pel casal i pel bé de tothom. O sigui que més que res és aquesta, o sigui que són 8 anys, més un altre any que vaig estar amb el senyor Rivera, més mig any que vaig estar ajudant al senyor Muixac quan hi va haver una dimissió d'uns elements de Junta, doncs entre tots són 9 anys i mig. Jo fa 10 anys que estic visquent aquí a l'Escala, crec que quasi bé ja em toca poder anar a passejar per algun lloc o altre per poder anar coneixent tots els entorns, i aquesta és la idea. En Josep Valls ho explica ara perquè els socis interessats en tirar endavant l'entitat a partir de l'any vinent tinguin temps per preparar-se. Si cal, s'ofereixen ell i la Junta per donar un cop de mà als nous responsables del casal. Nosaltres acabem els 4 anys que teníem de legislatura, podríem dir, i és evident que hi ha d'haver Junta nova. Llavors el que s'ha de proposar és el dia de les eleccions i això, jo haig de parlar amb benestar social, amb l'Ajuntament, que és d'aquí depèn tot el casal, i jo el que vull proposar és que les eleccions estiguin entre la segona quinzena d'octubre, primera quinzena de novembre, a fi i efecte que les persones que entrin a formar part de la nova Junta, doncs, a part de si necessiten que els assessorem una mica i si no, doncs és igual, puguin ja ells fer la seva planificació per l'any que ve i tot això. L'únic que potser sí, els hi deixem ja una feina feta i és la de contractació de músics, perquè sempre els músics han d'anar d'un any per l'altre. O sigui que actualment, quan ells entrin, tindran assegurats tots els músics de l'any 2011, perquè si ho deixéssim sense fer, es trobarien que en el moment de fer-ho no en trobarien, senzillament. Doncs llavors, la idea és aquesta, fer les eleccions o proposar les eleccions entre meitat octubre, primera quinzena del mes de novembre. Sabeu alguna opció, algú que tingui intenció? Perquè són coses en plat de mal gust, no? Perquè molta feina i totes les crítiques. No, de la Junta actual, almenys jo no, i no crec que els altres components hi hagi algú que es vulgui presentar. Bueno, sí, però quan un es posa aquí doncs ja has d'assumir que no ho faràs bé per tothom, que t'han de criticar, però jo sempre he dit que he fet això com un voluntariat, perquè, en fi, vosaltres m'heu vist aquí que pujo i baixo els matins, a les tardes i a l'hora que sigui, per tant que la persona que vulgui entrar, el que jo sí demanaria és que tingués una predisposició a fer això, com un voluntariat, i dedicar-hi les hores que fan falta. Home, sempre que hi ha moments que pots anar a un lloc o un altre i sempre hi ha altres elements de Junta, però el que va davant, vulgues que no, has de tirar una mica del carro, a part que els altres et segueixin perfectament, però el que va davant és el que ha de tirar endavant. L'Assemblea General del Casal del Jubilat es farà aquest dissabte a partir de les 5 de la tarda a la sala polivalent de l'entitat, al primer pis de Can Masset.